On has estat? He estat al Leiden Medical University Center i a la Universitat de Leiden, a Holanda. Quin ha estat l'objectiu de l'estada? Bé, l'objectiu de l'estada era conèixer com fan aquestes dues institucions la promoció i la gestió de projectes de recerca, especialment de projectes europeus, i també aprofitar que la Leiden University Medical Center té molta experiència en projectes de salut i aprendre de les seves bones pràctiques pel que fa al tema dels aspectes ètics dels projectes. Com vas preparar la teva estada? Bé, abans de l'estada em vaig posar en contacte amb la Jacqueline Ton, que és la directora del Servei de Recerca de la Leiden University Medical Center. Ella la coneixia a través d'una excompanya de feina i la Jacqueline va ser qui em va identificar les dues persones que serien les meves mentores durant l'estada. En aquest sentit, amb aquestes dues persones, un mes abans, ens vam posar a treballar i a definir el programa d'activitats durant els 5 dies d'estada. I és veritat que va ser una feina una mica lenta i costosa, però això del fet de consensuar el programa, però a la vegada va ser molt interessant, ja que ens va permetre doncs, consensuar un programa que va ser tan interessant doncs, per a ells com pels interessos que jo tenia. Quines activitats de l'estada destacaries? Bé, de les activitats que destacaria potser seria el fet d'haver pogut presentar la Pompeu Fabra i el servei de recerca pròpiament, i havem reunit amb responsables de les dues institucions amb la possibilitat d'establir futures col·laboracions. I també va ser interessant el fet de participar en reunions d'equip perquè vaig veure doncs, com s'organitzen i com treballen. Què és el que més t'ha sorprès? Bé, el que més m'ha sorprès és la importància que donen a les aliances i al fet de participar en xarxes per tal de compartir coneixements i també per tal de fer incidència en aquells interessos que tenen, els seus interessos propis. I una altra cosa que també em va sorprendre molt és el fet de la importància que donen als valors fundacionals, per exemple, de la Leiden University Medical Center, de la institució, perquè en aquest sentit tota la docència que fan i tota la recerca que fan ha d'estar alineada en aquests valors, fins i tot pel que fa a la docència, a l'inici de curs fan un curs introductori que és obligatori dels valors de la institució, i pel que fa a la recerca hi ha un comitè de valors que avalua si els projectes que es faran de recerca estan alineats amb els propis valors fundacionals de la institució. Quins consells donaries al pas que estigui preparant l'estada? El consell que donaria és que, sobretot en el moment que identifiquem la institució on volem fer l'estada, aquesta institució realment tingui ganes d'acollir-nos i estigui igual o quasi igual de compromesa que nosaltres, perquè això fa que, si el seu interès també és gran, la capacitat de compartir i d'implicació que hi haurà per amb dues parts faci que l'intercanvi sigui més interessant, enriquidor, i es pugui doncs, això, no? Treure més profit de l'intercanvi de coneixements.